Ara anem a entrevistar a la Clara Roldán. Éramos tú y yo, Olivia, bailando de sol a sol. Dos volcanes de ideas, a punto para la explosión. Tú y yo, Olivia, bailando de sol a sol. Aquesta veu que sentiu és la de la Clara Roldán interpretant Olivia de la Pegatina. Ella és una cantant amateur que s'està donant a conèixer a través del canal del YouTube i pel que es veu, de moment, li va força bé. Té més de 300.000 reproduccions i més de 1.000 seguidors. En el seu repertori podeu trobar una varietat bastant gran de versions, com per exemple l'última de John Legend, All of Me, però també d'altres com Tots Som Supers del Club Super 3. Molt bon dia, Clara! Benvinguda, ara et sents ja? Em sento bé, sí. Ara et sents, benvinguda a Fem Dissabte. Moltes gràcies. Gràcies per haver vingut aquí. Un plaer. Què tal, com va això del YouTube? Doncs molt bé, mira, fa temps ja que el tinc obert. Deu fer... El vaig obrir el canal el 2008, més o menys. 2008. Sí, com qui no vol la cosa, I per què el vas obrir, el 2008? Si el 2008 això del YouTube no... No, ja ho sé. No era el que és avui. Jo soc molt d'estar sempre pendent del que passa fora d'aquí i jo seguia molta gent de l'estranger. Noies i nois americans, o així, que ja començaven a penjar vídeos al YouTube cantant. I jo pensava, ostres, que guai ha de ser obrir un canal i que la gent et vegi i et segueixi. I sense dir res a ningú, el vaig obrir, em vaig començar a penjar vídeos cantant, sense guitarra ni res, primera, base de karaoke de fons, tal qual, sense micro, o sigui, ara ho veig i penso, mare de Déu, no sé com... Els mantens, els vídeos aquests, encara? Alguns els he borrat. Els has borrat. Però els mantenc perquè al cap i a la fi és el que és part del teu trajecte, no? I trajectòria, i és part del teu, de l'evolució que has fet. I borrar-los tampoc és real, no? I hi ha gent que em va començar a seguir amb aquests vídeos, llavors, tampoc és... I vaig obrir un Facebook a part. Tenies dos Facebook, el teu de Clara Roldán, sí, tu personal, normal, exacte. Després tenies un altre d'artista. Sí, el mantenc actualment i el tinc a part perquè allà agraeixo tothom que em segueix i gent de fora de països estrangers. Sí? Sí. D'Indonèsia és una barbaritat. Sí. Indonèsia és, no sé per què, però... Els has preguntat mai com m'heu arribat a seguir? Jo ho sé. Ah, sí? Va ser el vídeo del cant del Barça. D'això parlarem després. Va ser un abans i un després. I molta gent de fora, amb el tema del Barça, doncs em va descobrir i bueno. Parlem d'això. Vale. A veure, què m'has de dir? Parlant d'escoltar, fa uns quants dies vam trobar això al YouTube, que saps que és una mena de tresor on hi ha de tot, tota mena de joies. Volem que escolteu això, veieu això i ens ajudeu. Com et vas assabentar d'això? Bueno, ser... Estaves veient el hat-trick Barça i vas dir... Però sí, aquesta sóc jo. Jo estava sopant tranquil·lament i amb el mòbil apagat, no m'entrava de res i vaig començar a rebre tuits, whatsapps de gent que m'estava dient Clara, acabes de sortir per TV3, t'estan buscant. Jo no entenia res. Dic, com que per TV3? Per què? Sí, la cançó del Barça, no entenia res. Vaig haver d'entrar a la web per veure el vídeo, el podcast i vaig veure que el hat-trick Barça m'estava buscant, no sé per quin motiu, pel tema de la cançó del Barça que havia penjat al YouTube feia anys. Que fort. Hi havia un vídeo meu d'això, del cant del Barça, que portava potser 4 anys a la xarxa, i de cop i volta me l'havien vist i em volien trobar. Llavors no van trobar cap manera de fer-ho, no sé per què. Poc una recursos, crida per internet, poc recursos, tenien. Sí, perquè mira que tinc xarxes socials, però no sé per Clar, què. I més avui en dia. Però va ser, era de pel·lícula, semblava, bueno... Em vaig posar en contacte amb ells i a la setmana doncs em van fer anar a TV3 i volien que a l'acabar el documental sortís jo cantant l'himne del Barça amb els nens de l'escola del Barça, el ministadi i tal. Llavors vaig anar un dia, vaig rodar amb TV3 i l'escola del Barça i va sortir en antena al cap d'una setmana o així. L'experiència et va agradar? Molt. Això de cantar davant de... No sé si eren 20, 30 nens allà asseguts a la banqueta. Sí. I com graves una cançó? Com gravo? Mira, actualment em vaig comprar fa poquet un miniestudi per casa, un micro, tinc uns auriculars així bé, i gravo amb el GarageBand, vull dir, i a part gravo el vídeo. No ho faig en directe el vídeo perquè si no... Es fa molt avorrit, sinó una seqüència sencera igual és avorrit. Tota l'estona la càmera ja fixa. Llavors jo gravo el vídeo després diferents tomes i ho edito. Veiem que en algun dels vídeos que hi ha penjats al YouTube apareix una productora que es diu Shot and Rec. Ah, sí, Shot and Rec, exacte. Mira, Shot and Rec són dos germans que estan començant a fer vídeos musicals per ells sols. És una productora que han format ells. I es dediquen a fer vídeos musicals a gent que canta, de Catalunya i etc.
I es van ficar en contacte amb mi perquè em van trobar també per Twitter i em van proposar fer una cançó, un vídeo amb ells. I llavors ells porten el material, trien la localització i el so és directe totalment. Vull dir, no es grava en estudi. Tu vas allà on, al parc on sigui. Sí, que de fet diria que la teva versió és al parc, si no m'equivoco. He fet dues versions amb ell, una amb el David Ross i una altra amb el Jordi. Dues versions diferents. Segueixes molt les reproduccions que tens? Bueno, cada cop menys. Cada cop menys. Sí, si convenç un nou vídeo... És cert que els vídeos cada cop s'han reduït les visites. Abans era una cosa, fa uns quants anys, pujaven molt de pressa les visites. Era una cosa, en pocs dies o en pocs mesos podies arribar a moltes visites. Ara a la gent li costa més. Hi ha com més saturació de vídeos, molta gent que canta... Yeah. Costa més pujar el número de reproduccions. Abans era més fàcil, ara és més complicat. Home, doncs mira que ara les xarxes socials... Sí, però també has d'anar corrent una mica més els vídeos. Si et mantens sempre igual, yeah, malament. O sigui, renovació. Sí, sí. Tens una guitarra aquí? Sí. Que de tant en tant ja s'anava sentint aquí pels micròfons. T'interpretaràs una cançó, no? Sí, us cantaré una cançó avui. Sí? Quina és? És l'última que he fet al YouTube i és la versió de Stay With Me del Sam Smith. Hey, love, it's clear to see that darling, stay. La teva aparició així als grans mitjans, si te n'adones, has sortit així sense tu fer res. Sí, sí. Sí. TV3. Sí, escolta'm, Clara, t'estem buscant, contacta amb nosaltres. RAC 105, mira, Clara, sí, que sí, vine sí, aquí a col·laborar, és a fer una curiós de les cançons. Jo ho penso i dic, bueno, mira, és curiós. No, perquè ho faig d'una manera també que per divertir-me, i això també jo crec que es nota, no? Que no és la meva feina i llavors ho faig perquè realment m'agrada. I és una manera doncs, que també ho fas amb gust i suposo que també es nota això. Jo veig artistes a Amèrica que pràcticament viuen d'això. És temps, s'ha d'invertir moltes hores. Si vols fer viure d'això, has d'invertir totes les teves hores del dia. Molt bé, doncs moltes gràcies, Clara, per haver gràcies vingut. Gràcies a vosaltres. I fins una altra. Ui, un plaer. El dissabte, amb Roger Soriano.